Bona nit, al Cardeu Informatiu d'avui parlarem sobre la marxa convocada avui 8 de març amb el lema 8M, vaga feminista, aturem el món. També parlarem del Festival Ressona, que avui a la tarda s'ha presentat a la Sala de les Columnes de l'Ajuntament de la mà del seu nou director, Jaume Sala. I finalment parlarem sobre la xerrada organitzada per Esquerra Republicana de Cardedeu amb el nom de La República té nom de dona, amb Assumpta Montellà i Johanna Aguilar. Tot això i molt més al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem! Abans de començar aquest Cardedeu Informatiu, ens agradaria per part de tots els col·laboradors d'aquesta casa donar total suport a la vaga feminista organitzada pel dia d'avui. Avui les dones de l'entitat s'adhereixen a la vaga i és per això que avui no faran cap tasca durant l'informatiu. Tot i així, les notícies han estat realitzades per elles, però no durant el dia d'avui. Des de Ràdio Televisió de Cardedeu, donem total suport a les nostres companyes. Ara sí, comencem. Ahir al vespre el Tarambana acollia la conferència La República té nom de dona, una xerrada organitzada per Esquerra Republicana, on la historiadora cardedeuenca Assumpta Montellà va fer un repàs als grans personatges femenins de la història, personatges que gràcies a la seva lluita van millorar la societat. Neus Català, Clara Campoamor o Victòria Kent, noms propis, noms de dona, amb els que la historiadora Assumpta Montellà ha volgut destacar la importància de les revoltes que neixen de mans de les dones. Aquests i d'altres noms protagonitzaven la xerrada organitzada per Esquerra Republicana La República té nom de dona. La sala de l'Espai Cultural Tarambana s'ha quedat petita per acollir totes les persones que, de mà de l'autora de la maternitat d'Elna, han volgut conèixer amb més detall la història d'aquests grans personatges que van suposar un abans i un després a la lluita feminista. Quan parlem del Dia de la Dona Treballadora, a vegades em fa una certa ràbia pensar que només hi ha un dia de la dona treballadora quan realment són 365 dies. I també doncs, penso que no hem de caure en el tòpic de dir només parlem de dones perquè la dona és important i deixem de banda l'altre gènere masculí. Això s'ha de treure del cap perquè quan una dona avança, quan una dona fa una passa endavant, no només avancen les dones, avança tota una societat. I això s'ha de saber explicar perquè és la manera de veure que les dones sumem i que en el Dia de la Dona Treballadora hem de donar aquest missatge. No només és la dona, sinó que és tota una societat que avança. Des de la Secretaria de les Dones d'Esquerra Republicana s'ha volgut commemorar el Dia Internacional de les Dones Treballadores fent aquest repàs històric, una manera d'homenatjar les grans lluitadores del moviment feminista i de destacar que la nova república ha d'estar fermament compromesa amb la igualtat entre homes i dones. És impensable des d'Esquerra una lluita sense dones. Falta un punt, falta posar-s'hi i falta reivindicar, demanar i obrir ulls a certes persones. Però la veritat és que tothom està molt receptiu i amb moltes ganes d'implicació femenina. L'acte ha finalitzat amb unes paraules de l'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver, que tot i demanar disculpes i justificar la falta d'assignació de noms de dona a places i carrers del municipi, ha reafirmat el seu compromís amb la lluita feminista en la construcció de la nova república. Cardedeu, la 19a edició del Festival de Música Cardedeuenca, el Festival Ressona, que apropa diversos tipus de propostes relacionades amb la música a la vila i que organitza l'agrupació coral cardedeuenca. Avui a la tarda se n'ha fet la presentació a la Sala de les Columnes de l'Ajuntament amb l'obertura de l'acte de la mà del nou president de la Coral de Cardedeu. L'explicació del programa per part del director del Festival Ressona, Jaume Sala, i la cloenda per part de l'alcalde, Enric Oliver. A continuació hi ha hagut l'actuació musical del cardedeuenc José Luis Insúa per amenitzar l'acte. Amb aquesta edició hi trobem propostes que es consoliden i que van ser novetats el 2017 i propostes noves i conegudes per aquest 2018. Del festival ampliarem la informació després de l'informatiu a punt de trobada. Reformar les manifestacions. Hi haurà el Dani Guijarro perquè no hi pot ser l'original del disc. En un dia com avui, 8 de març, Cardedeu s'ha llevat a crits de protesta darrere d'una pancarta amb el lema 8M, vaga feminista, aturem el món.
En aquesta manifestació s'hi concentraven dones cardedeuenques de totes les edats, condicions i professions. La protesta ha començat a l'Avinguda Rei en Jaume, davant de l'estació de la Renfe. Les activitats i mobilitzacions pel Dia de la Dona Treballadora no portaven el nom de cap col·lectiu ni cap partit. L'organització d'aquesta diada es va dur a terme durant les jornades feministes del cap de setmana passat i s'ha impulsat i difós a través de les xarxes socials. La diada ha començat amb un esmorzar a la plaça de l'Ajuntament a les 7 del matí. Tot seguit, amb l'avinguda de Rei en Jaume tallada, s'ha arrencat la marxa reivindicativa des de la porta de l'estació de Renfe fins al carrer Verge del Pilar. Des d'allà s'ha seguit fins a la plaça Joan Alsina. Pel camí s'han substituït plaques de carrers amb noms masculins per figures femenines importants, com la política Matilde Landa o la científica Marie Curie. El recorregut ha seguit per Doctor Klein fins a la plaça de l'Ajuntament. L'objectiu ha estat arribar fins als murals de la rotonda oest de Cardedeu i pintar, amb la col·laboració de totes, dos murals amb simbologia feminista. Jo m'he animat a venir avui perquè, bueno, perquè m'he anat implicant en moviments del poble, de Cardedeu, i no sé, m'ha anat cridant l'atenció el fet d'anar-nos conscienciant més de que encara queda molta feina per fer, no? A nivell de treball d'igualtat, no? De que les dones sentim que hi ha un equilibri tant a nivell social com a nivell a dins de casa, no? De les feines que es fan a casa, de cuidar els fills. Nosaltres un cop a la setmana fem una rutina matinal que es diu Esperit Crític. Llavors aquesta setmana, el dilluns quan vam arribar a l'escola, vaig aprofitar i vaig escriure el 8 de març a la pissarra. I bueno, vaig esperar que els nens i nenes entressin i llavors alguns van començar a preguntar que per què havia escrit, alguns altres deien, ah, això és perquè és el Dia de la Dona. I llavors em van començar a parlar i els hi vaig preguntar que si sabien, que es celebrava, perquè era. I després vam parlar una mica de quins drets nosaltres reivindicàvem, no?, a través d'aquesta vaga. I bueno, simplement pues, això, generar una mica d'esperit crític i que ells també donin la seva opinió. La pintada del mural l'ha acabat amb un dinar popular a la plaça de l'Ajuntament. I un cop havent agafat forces, s'han mobilitzat amb tren fins a la manifestació de Barcelona. Ara parlarem d'una història solidària que ha passat aquí, a Cardedeu. Es tracta de Lluïsa Oller, la presidenta d'honor de la Fundació del Viver de Bell-lloc. Com ja us hem explicat alguns mesos, la Lluïsa va donar la seva casa a l'entitat per tal de convertir-la en una llar residència. Ara la mateixa fundació ha engegat una campanya de micromecenatge per tal de recaptar 80.000 euros que falten per a poder realitzar les obres, que es preveu que comencin i finalitzin aquest any 2018. El grup Viver del Bell-lloc ha posat en marxa una campanya de crowdfunding per recaptar diners per la reforma i adaptació de la nova llar residència. Fa uns mesos explicàvem que la Lluïsa Oller, la presidenta d'honor de la Fundació del Viver de Bell-lloc, donava la seva casa a l'entitat per tal de poder-la convertir en una altra llar residència, ja que amb la que tenen actualment, que fa poc està reformada, no tenen prou espai per tothom. A la casa de la Lluïsa hi viuran 12 persones i la Lluïsa també hi conviurà amb ells en una parcel·la que quedarà totalment reformada. A tota la casa es fa una reforma integral i aquí on estem, que és, com veieu és un porxo, doncs aquesta zona serà la zona del menjador, que donarà amb uns grans ventanals al jardí, serà la zona de la sala d'estar, el menjador, i aquí darrere un petit terrat perquè els residents puguin passar una estona. Des de l'entitat ja s'han fet altres accions per recaptar diners, com jornades de teatre solidari en col·laboració amb el grup de teatre Toc Toc de Llerona. Segons expliquen des de l'entitat, aproximadament un 0,48% de la població del Vallès Oriental té discapacitat intel·lectual i moltes d'aquestes persones necessiten un lloc de residència alternatiu. Amb aquesta nova llar es podria ajudar a tota aquesta gent perquè poguessin viure amb més tranquil·litat. Aquest dimarts s'ha cremat un cotxe al carrer Llinars, cantonada amb Àngel Guimerà. El vehicle va començar a treure fum i el conductor va decidir estacionar-lo. La policia es va traslladar als llocs dels fets per apagar el foc que es va encendre després. Cotxe cremat al carrer Llinars, cantonada amb Àngel Guimerà. La policia de Cardedeu ha hagut de desplaçar-se al lloc dels fets per seguretat. En veure que el vehicle estava circulant pel carrer Àngel Guimerà i que ha començat a treure fum, els agents s'han desplaçat fins al carrer Llinars, on el conductor del cotxe l'havia estacionat, a l'aparcament de motocicletes, i ha baixat de l'automòbil. La policia ha trucat als bombers i ha prestat assistència amb extintors de dotació i han aconseguit apagar el foc situat a la zona del motor. Finalment, quan han arribat els bombers, no ha estat necessària la seva actuació.
El foc no ha causat danys humans ni tampoc materials, exceptuant el vehicle. Les causes es desconeixen, però segons fonts policials es podria tractar d'un curtcircuit. Des de Televisió de Cardedeu hem parlat amb un mecànic perquè ens expliqui quines coses hem de tenir en compte a l'hora de fer el manteniment d'un vehicle per evitar possibles casos semblants. Mirar els nivells de l'oli, el nivell de l'oli, el de l'aigua, l'aigua al circuit tancat, que se li sol dir, o el líquid de frenos, són els tres nivells, i la pressió de les rodes. És l'única cosa que pot fer un client, i la pressió de les rodes posarà en un taller o en una gasolinera a mirar-ho. Una revisió cada 15.000 quilòmetres o un cop l'any són obligatòries per a tots els vehicles, per tal d'evitar possibles riscos a la carretera. Tot i això, encara que es duguin a terme totes les revisions adients, una mala conducció també pot esdevenir en un accident. Durant el cap de setmana passat es van celebrar les quartes jornades feministes. El primer acte va ser una ruta de tapes per diferents restaurants del municipi. Cada un d'ells oferia una tapa on les dones eren les protagonistes. Les quartes jornades feministes de Cardedeu s'han obert amb la ruta artística de tapes feministes, que consisteix en un itinerari al qual ha passat per diferents locals de Cardedeu, concretament el Champanillo, Gòfix, El Otro Bolo, Boca a Boca i el Tarambana. A cada local es feia una parada per menjar tapes i gaudir d'una representació tant de música com de contes o poesia relacionats amb el feminisme. La ruta ha començat a les 8 del vespre a la plaça de Sant Corneli. L'acte ha obert amb l'actuació de Júlia Espinet representant algunes cançons. Després d'una breu parada a l'Otro Bolo, ha continuat Núria Busquet amb uns poemes. Llegiré, faré tres fases. La primera fase serà el feminisme dels anys 60. Llegiré poemes de l'Anne Sexton i la Sílvia Plath. Llavors llegiré dues poetes catalanes, la Felícia Fuster i la Maria Mercè Marçal. I després llegiré una poeta brasilera que es diu Angélica Freitas. La pluja no ha pogut parar els participants d'aquesta ruta, els quals han pogut gaudir d'unes meravelloses tapes i grans actuacions per començar de la millor manera les jornades feministes. Un dels actes destacats d'aquestes jornades feministes i que va comptar amb molt de públic va ser la xerrada que va oferir Serena Brigitte sobre la violència obstètrica, un tipus de violència de gènere que es dona quan les dones estan embarassades i quan tenen els seus fills i filles. Com es tracta el part de les dones? Sabem quines coses són normals i bones per la salut de les dones a l'hora de tenir fills? Per què es practiquen tantes cesàries? Dins el marc de les quartes jornades feministes de Cardedeu, un dels temes a debatre ha estat la violència obstètrica. Però què és exactament la violència obstètrica? La violència obstètrica és violència de gènere. Estamos hablando de todas unas prácticas, protocolos, formas de hablar, quitar el protagonismo a la mujer durante el parto, el embarazo y el puerperio. Y entonces hay que evidenciar que la violencia obstétrica es un fenómeno complejo y estructural. Por lo tanto, hay diferentes personas que participan dentro de esta violencia. Evidentemente, podemos decir que el cuerpo de la mujer es el cuerpo que padece mayormente la violencia obstétrica, pero también hay el cuerpo del feto o del bebé o de los bebés, ¿no? Según el momento donde estamos. La violencia obstétrica pasa también por los cuerpos de las y los profesionales de la salud. Es decir, que además de ser agentes, pero también padecen violencia obstétrica. Por eso el fenómeno es mucho más complejo, ¿no? Y las responsabilidades son múltiples. Y para mí es muy importante evidenciar también esto porque es un tema de educación, ¿no? Es un tema de educación de género, es un tema de formación de género, de sensibilidad de género y que tiene que pasar por todos los niveles del sistema educativo. Com diu Brigidi, aquest fenomen és necessari que s'eduqui a les escoles perquè tothom en sigui conscient i poder-ho evitar en un futur. Des de parvulari fins a la universitat s'ha de dur a terme educació de gènere. Porque claro, esta conciencia de género y esta actitud, esta manera de tomar cuerpo, de ser presente en la forma asistencial es fundamental, ¿no? Y por eso hablo mucho de los profesionales y las profesionales de la salud, porque falta educación de género dentro de las universidades, sobre todo en ciencia de la salud. Y yo creo que es fundamental. Durant l'acte, que ha tingut lloc a la Tèxtil Rasa, Brigidi ha ensenyat diferents exemples de com es tracta el part de les dones, tant en pel·lícules i sèries de televisió com en anuncis publicitaris, i sobretot, quina és la visió dels infants sobre aquest fet, ja que gairebé tots relacionen part amb cesària i amb hospitals.
Dins del marc de les jornades feministes, l'activista feminista Belolit va parlar de la cultura de la violació i de com els mitjans de comunicació contribueixen a reproduir-la en la nostra societat. Un 5% de les agressions sexuals es denuncien, mentre que el 95% de les dones que n'ha patit una ho amaga o no ho explica a la policia. L'activista feminista Belolit ha oferit una xerrada a la Tèxtil Rasa dins les quartes jornades feministes de Cardedeu. El tema principal, la cultura de la violació i com els mitjans de comunicació ajuden a reforçar aquesta posició en què els homes es creuen en dret a violar les dones. Estan reforçant discursos amb els seus titulars, amb la imatge que donen de l'assetjament sexual, de les violacions, de les agressions en general. Doncs estan reforçant aquesta idea que és normal que violin les dones, que en molts casos és culpa nostra, i que a més quan ho denunciem estem destrossant la vida dels homes, no? En comptes de mirar-ho des de l'altra perspectiva, no? Doncs que el millor seria que no es violés i així ja hauríem acabat amb el problema i ningú destrossaria la vida a ningú, no? A mi no em sembla que els periodistes que escriuen determinats titulars com les actrius que van arruïnar la vida de Harvey Weinstein, no crec que ho facin perquè són uns masclistes fastigosos que en tenen plena consciència, crec que simplement no se n'adonen, no? Que el que haurien de dir és les dones que s'han atrevit a denunciar les agressions sexuals de Harvey Weinstein. Llavors, clar, el primer seria una presa de consciència, tenim moltes eines, hi ha postgraus de comunicació en clau feminista, hi ha grups que assessoren, per tant, crec que el primer seria fer una auditoria, no? de quins coneixements tenim sobre feminisme i què necessitem, i per tant fer formacions. I un cop que es fa la formació, crec que és més fàcil no perpetuar aquests discursos tan salvatges. La ponent durant l'acte ha explicat com la societat ens ensenya a tenir un comportament o un altre segons el nostre gènere, i com des de petits no se'ns educa per reforçar el paper de la dona i que no es vegi com a un objecte de desig. Segons Belolit, aquesta és la base de la cultura de la violació, que la dona no pot ser mai subjecte sexual, sinó sempre és l'objecte. Ulit també ha remarcat que la gran majoria de violacions i agressions sexuals es donen en un entorn quotidià i que moltes vegades no en som conscients per la societat en què vivim. Acabem els actes de les jornades feministes amb una ruta que va tenir lloc diumenge al matí sota el títol del Com construïm, el com habitem. Una ruta de diferents habitatges del municipi de la mà de Marta Fonseca, integrant del col·lectiu Punt 6, la cooperativa d'arquitectes, sociòlogues i urbanistes amb perspectiva de gènere. Aquest ha estat el punt de trobada i d'inici de la ruta titulada De com construïm a com habitem. La casa de la família Diumé, ara coneguda com Casa Corbella, és una històrica edificació de Cardedeu. Antigament la família propietària i els masovers vivien en habitatges diferents dins el mateix recinte. Quines activitats s'hi desenvolupaven a l'interior, com ara la cuina, i quins són els rols de gènere associats als diferents espais de la casa, han estat dos dels temes de reflexió al llarg de la ruta, i molts altres. Sobre com són les nostres vivendes, les nostres habitatges, i com la manera com ho construïm respon o no a com ens relacionem, a totes les necessitats que tenim, a què passa quan pensem en si som joves, si som nens, si som gent gran, si tenim alguna diversitat o no. La ruta ha continuat a un model d'habitatge completament diferent. Una veïna de Cardedeu ha obert les portes de casa seva, on també hi ha construït el seu lloc de feina. La següent parada ha estat un espai obert i accessible entre edificis, on s'ha parlat sobre la importància d'un espai d'oci dins el que concebem com l'habitatge, i on també ha sortit el tema de la diferència entre classes. L'última parada de la ruta ha estat també completament diferent a les anteriors, un pati interior que comparteixen diferents famílies del veïnat, alhora que una casa on hi treballen dues mares de dia, un model educatiu que cada vegada està més present i normalitzat a la societat. Aquí és on ha acabat la ruta en perspectiva de gènere, emmarcada dins les jornades feministes, amb la col·laboració del col·lectiu Punt 6. Un any més, Cardedeu celebra la Fira Forest Talks, una fira on totes les botigues del poble estan convidades a muntar paradeta i a treure els seus estocs que tenen de final de temporada. Potser al parlar d'estocs us venen al cap comerços de roba i calçat, però en aquesta fira hem pogut veure moltes més coses. Una fira que serveix perquè els comerços es puguin donar a conèixer una mica més de cara al poble.
La xarxa de comerços de Cardedeu, juntament amb el consistori, han organitzat un any més la Fira Forestocs, una oportunitat perquè els comerciants es donin a conèixer i per poder treure's els estocs de la temporada passada. En aquesta fira trobem roba, calçat, joguines o productes de cosmètica, però també hi ha altres alternatives i no tots són pròpiament estocs. Totes les botigues de la vila hi tenen cabuda, com l'escola d'idiomes o els viatges Carrefour Fou por Viajar. D'aquí la Fira Stock també el que volem és donar a conèixer tot el comerç que hi ha a Cardedeu. I llavors tots els comerços tenen cabuda per una mica també donar-se a conèixer. Nosaltres concretament, a part de viatges d'última hora per Setmana Santa o per quan sigui, fem també producte propi amb guia acompanyant de la pròpia agència i volem donar a conèixer una mica aquest producte, que fem presentacions dels productes que fem. Igual que viatges o cursos d'anglès, també trobem productes que ajuden al medi ambient i al reciclatge, com és el cas de la botiga de l'Anna Maria Aldeguer. La nostra botiga és una mica diferent perquè nosaltres oferim la possibilitat de reomplir el plàstic de casa amb producte de sabó, de rentadora, de higiene personal, per netejar la casa, cosmètica natural. El nostre producte sempre està lliure de fosfats, és biodegradable al 100%, i ajudem a reduir el consum de plàstic i la fabricació. Fer una ampolla de plàstic s'emporta moltíssima aigua i molta calor, perquè s'ha de calentar el plàstic per inflar l'ampolla. Llavors, aquesta és la nostra aportació al medi ambient. Per dinamitzar la jornada, el gimnàs de Cardedeu i els centres esportius han preparat activitats al llarg de tot el matí a la sala tèxtil Rase de Cardedeu. Durant els darrers dies, les diferents escoles i instituts de Cardedeu han ofert jornades a portes obertes per tal que les famílies puguin conèixer millor les característiques de cada centre i escollir on volen preinscriure els seus infants. Cada cop, però, les jornades han estat marcades per l'anunci del Departament d'Ensenyament de que, novament, seria l'escola Dolors Granés la que només oferiria una línia de P3. Fet que deixaria només amb una línia. Aquesta reducció de grup, de manera, diu l'Ajuntament, que li agradaria que fos rotativa. Què és com es proposa? La comunitat educativa del municipi ja ha iniciat accions per tal d'evitar aquesta reducció. Les escoles i instituts de Cardedeu han convocat jornades de portes obertes per tal que les famílies de l'alumnat que ha de començar l'educació infantil o primària i dels joves que passen a estudiar secundària puguin conèixer els centres educatius que poden escollir i rebre informació sobre el programa educatiu de cada centre per al curs escolar 2018-2019. Com cada any, el Departament d'Ensenyament informa prèviament de l'oferta de places que hi haurà a cada centre. A Cardedeu, des de ja fa uns anys, la tendència pel creixement de la població ha portat a reduir un dels grups que sempre s'ofertaven a educació infantil i a augmentar un dels grups de secundària. Des de l'Ajuntament de Cardedeu, la petició sempre ha estat que la reducció de línies afectés de manera rotativa les diferents escoles, per tal d'evitar que una mateixa escola acabés perdent tota una línia de formació. Aquest any, però, el Departament d'Ensenyament ha anunciat que l'escola Dolors Granés perdria aquesta línia per segon any consecutiu. Continuem mantenint-nos amb una població de P3, amb una població infantil més baixa i amb una de joves, no?, de primer d'ESO més alta, i això fa que ens mantinguem amb aquests grups, amb aquests nou grups de P3 i ampliem els grups d'ESO. El departament, després de parlar amb ells moltes vegades, finalment han decidit que hi hagi una escola que perdi el grup de P3, una escola d'educació infantil i primària, i que sigui ja aquesta, no?, de primar una escola i acabar sent una escola d'una línia en comptes de la rotació que des de l'Ajuntament proposàvem. A nivell d'ESO sí que es manté la rotació i de moment tant l'Institut Raspall com el SUI han augmentat un grup en anys alterns. A hores d'ara, però, encara no s'ha decidit de manera definitiva si encara serà necessari ampliar un 11è grup, que en aquest cas afectaria amb una ampliació als dos instituts. Això suposaria que tant SUI com Raspall tindrien 4 grups de primer d'ESO i 3 grups a l'Institut Pla Marcell durant el proper curs. Divendres 2 de març va fer 10 anys de la mort d'en Joan Grífols, un dels fundadors de la ràdio i la televisió de Cardedeu. El proper mes d'abril, el Museu del nostre poble inaugurarà una exposició dedicada a la seva figura i a la història de la ràdio de Cardedeu, amb una exposició especial de les ràdios antigues que en Joan va reunir com a col·leccionista. Per sumar-nos al record especial cap a en Joan, des de Ràdio Televisió de Cardedeu, estem elaborant un vídeo amb entrevistes a diferents persones que van ajudar en Joan per fer realitat el seu somni, que Cardedeu tingués una ràdio i després una televisió. Aquest n'és un fragment.
No sé com en Joan Grífols, que era qui portava realment les regnes de la ràdio, sobretot la part tècnica, aconseguia el material, perquè teníem molts pocs diners i teníem sempre material nou, nou per nosaltres, però que no era nou, era de segona mà. I clar, abans aconseguir material de segona mà no era fàcil, no existia Wallapop. O sigui, el Joan tenia un cervell o un olfacte especial per fer de Wallapop. Ell era un Wallapop, ell aconseguia uns plats que havien sortit o de Ràdio Nacional o de no sé quina ràdio, o els trobava per... No sé, però sempre tenien material de molt bona qualitat. Això sí, no eren nous, sinó que eren vells. Necessito un magnetofon, que necessito no sé què, que hem de fer una taula de so perquè hem d'enregistrar bé. Bueno, anàvem a comprar una taula de so. No passaven 6 hores que aquella taula no estigués tota desmuntada perquè ell volia veure com... Pas què passava per dintre, no? I nosaltres, hòstia, amb el que ens ha costat, ja la, el Joan ja la té tota desmuntada. Quan es va decidir que podíem emetre doncs, quasi bé tot el dia i vam portar, doncs, va portar ell una gravadora amb música enllaunada de 4 o 5 hores, i doncs allò va ser, doncs, per mi va ser... No entenia com en Joan havia pogut aconseguir a l'equip, perquè doncs, era bastant car, i doncs, a més, doncs, bueno, enllaunar la música doncs, va ser ja una cosa que vam fer entre tots. Però doncs, ell tenia la idea doncs, que això ho teníem d'aconseguir per donar una miqueta més de volar de la ràdio, i dic, no sé com s'ho va fer, però ho va portant allà i dir, mira, ja tenim l'equip, ara disfrutem-lo. Clar, Joan decorava la ràdio doncs, com li agradava amb ell, no? Hi havia moltes referències musicals. I una cosa que sempre em va cridar l'atenció és que hi havia un quadre, tancat en un armari, una foto, un marc, no sé, un tamany així, amb la cara, bueno, es veia el Mick Jagger cantant en un escenari, vestit, em sembla que devia ser la gira del 97-98, Bridges to Babylon, amb una americana blava, que estava firmada pel Mick Jagger, aquella foto. I clar, jo vaig veure, dic, com ha arribat això fins aquí, quines connexions hi ha aquí, i sempre li preguntava, ell sempre donava alguna resposta, alguna evasiva, alguna... Es quedava amb tu i no sabies tu com seguir. I al final el tema és que mai vaig acabar sabent, i crec que ningú va saber, excepte el mateix Joan Grífols, com havia arribat una foto del Mick Jagger firmada pel propi Mick Jagger a Ràdio Cardedeu. Em pregunto, a dia d'avui, on està aquella foto i si algú pot desentranyar aquest misteri. No? Primera fase del Barcelona, comarques a nivell individual i molt bon gust de boca pel Club Bellesa Rítmica de Cardedeu. En aquesta competició s'han classificat 12 nenes que competiran a la següent fase final amb la resta de comarques, el 10 de juny. A banda, el 6 de maig hi haurà la competició a nivell comarcal també, però en conjunt. Des del Club Bellesa de Rítmica estan molt contents amb el resultat de les seves gimnastes. Primera fase del Barcelona Comarques de nivell individual de gimnàstica rítmica que s'ha celebrat a Cardedeu. Les 12 millors gimnastes passaran a la fase final amb la resta de competidores de les altres comarques i el campionat serà el 10 de juny. Aquesta primera fase s'ha disputat a Cardedeu i el mateix campionat, però a nivell conjunt es farà el 6 de maig. A banda d'aquest, el Club Bellesa Rítmica de Cardedeu ahir dissabte va estar de competició també a la fase comarcal, un primer nivell per arribar al Campionat de Catalunya. Ayer fue la fase comarcal, que las primeras clasificadas pasarán a territoriales y las que se clasifiquen desde ahí pasarán al Campeonato de Cataluña. Conseguimos súper buenos resultados, se clasificaron todas y hicimos podium en todas las categorías. A la primera fase del Barcelona Comarques de nivell individual han competit nenes de totes les categories i edats, des del nivell escolar, nivell B, nivell A amb objecte i Copa Catalana. El Club Bellesa Rítmica de Cardedeu va tancar una temporada l'any passat plena de victòries i aquest 2018 sembla que van pel mateix camí. El Futbol Club Cardedeu va donar una lliçó de futbol aquest cap de setmana. Els cardedeuencs van començar perdent el partit 2-0, però a la segona part van ser capaços de capgirar el resultat i emportar-se els 3 punts a casa. Important remuntada la del Futbol Club Cardedeu aquest diumenge al camp del Mollet. Després de 7 jornades sense guanyar, els de Jordi López tornaven a donar un recital de bon futbol.
Tot i que el partit va començar amb un Mollet que va sortir disparat i als 4 minuts ja havia marcat 2 gols. Els de Cardedeu van tirar de paciència i anaven al descans després d'haver aconseguit retallar distàncies amb un gol de Carles Valls al minut 18. Però el cop d'autoritat va arribar només començar la segona part, amb 2 gols seguits de Pol Vallès, que adelantaven els cardedeuencs al marcador. Ja amb la tranquil·litat del 2-3, el Cardedeu sentenciava amb 2 gols més. Arnau Fortuny al minut 60 i Àlex Espanyol al 69 deixaven el marcador amb el 2-5 definitiu. A dintre el vestuari érem conscients de que s'havia de treure d'una forma o altra. Nosaltres hem escollit seguir jugant com ho estàvem fent, amb pilota, tenim pilota, i al final, doncs, bueno, les ocasions han anat arribant, les hem transformat i hem aconseguit la victòria. Defensivament hem patit alguna errada que ens ha posat per contra en el marcador, però des de la tranquil·litat de saber com havíem de fer-ho, l'equip ha estat molt, molt madur amb pilota, insisteixo, sobretot amb pilota, per acabar capgirant el resultat, que és una conseqüència del joc que crec que s'estava produint. Després d'aquesta victòria, el Cardedeu puja a la 14a posició i marca distància amb els equips de final de la taula. El proper cap de setmana toca rebre el Montcada al Municipal de Cardedeu, un equip contra qui els cardedeuencs van caure per 4-1 a l'anada. L'handbol Cardedeu torna a demostrar la seva superioritat a Primera Catalana amb una altra victòria, aquest cop davant de l'Esplugues. Els cardedeuencs s'allunyen dels tercers classificats i es consoliden a la segona posició. Si es mantenen en aquesta posició, podran jugar a les fases de descens. Cinquena victòria consecutiva per l'handbol Cardedeu en aquesta 20a jornada contra l'handbol Esplugues B, amb un resultat de 26-21. L'Esplugues és un equip que es troba a mitja taula, però tot i així és un equip difícil. A casa seva ja els va costar de guanyar, tan sols van guanyar d'un. Sí que és cert que està a mitja taula, però és un equip que ha baixat de Lliga Catalana. L'any passat estava competint a Lliga Catalana. I els resultats que ha tingut, encara que ha perdut partit, sempre els ha perdut per la mínima. Resultats molt curtets, 1, 2, 3 gols. I llavors sabíem de la dificultat del partit d'avui. Un equip molt, molt complicat. A més, ells juguen amb l'avantatge de que poden baixar jugadors del Nacional. I sempre és un afegit, un plus que aquesta mena d'equips tenen. L'equip ve d'una gran temporada on l'any passat va assolir la pujada de categoria, però això no els ha espantat i ara mateix es troben segons de Lliga amb tan sols 2 punts de diferència amb el Balonmano Granollers C. Hem d'anar partit a partit, que bueno, és un tòpic, però tenim l'experiència de la segona volta de l'any passat, que també va ser una mica, estaven més o menys en la mateixa situació, i tenim molt present que les segones voltes sempre són molt complicades. No? Estem en un lloc favorable, molts equips voldrien estar en la nostra situació, però som conscients que les segones voltes sempre són molt, molt, molt complicades. Els de Luis Canalejas la setmana que ve s'enfronten al Balonmano La Roca a casa seva, un club que es troba 5è a posició de Lliga, però a 10 punts dels cardedeuencs. I fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. A continuació us deixem amb una nova càpsula del Bada Cine amb la pel·lícula La llibreria. I després un nou punt de trobada amb Jaume Sala, organitzador del Festival Ressona. Tornem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu molt bon cap de setmana. Bona nit.